Sembla Solario, bé. Sí. Hem de venir més sovint aquí a la Gavarres. Boca, saps què he somiat avui? Què? Que ens trucaven per fer les campanades. Les de cap d'any? Sí. Nosaltres? Un pallasso normal. Però no vull a qualsevol, no. A Tarragona, a la plaça Corsini. A Tarragona, com ha de ser, com a casa nostra. Amb tota la festassa, la gent ballant, cridant, brindant. Igualment, has de saber que és impossible que ens truquin a nosaltres. Normalment, la gent que dona les campanades de cap d'any són una gent que són uns fracassats, que ja estan pràcticament al final de la seva carrera. I nosaltres no. Sí? Boca, són de TAC 12. Què volen? Que fem les campanades! Nosaltres? Les veu o què? Home, clar que la fem. Vinga, ràpid. I la tele? Oblida la pell. Lo primer.